Jo d'entrada li preguntaria sobre el per què el contes russos. Ho expliques una mica al pròleg, però en aquest sentit, fins a quin punt això, l'usar aquest imaginari rus per tu era important i en sentit. És un llibre que per a mi té molts dies. Abans de res, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres i gràcies també a la vegada a la Carme i al Manel per les seves paraules. Sobre el sentit, té molts sentits aquest llibre. És un llibre que jo el començo a escriure d'una manera, sense cap interès en publicar-lo i sense cap intenció que tingués un format global. El començo a escriure l'any 2002, si no recordo malament. Hi ha alguns contes que ja són d'aquell any. I el començo a escriure simplement com un... que després no ha estat així, és a dir, coses com comencen els llibres, una altra cosa és com acaba, però el començo a escriure com un exercici d'estil. Jo havia acabat 3 llibres i estaven rebuts per la crítica i tot plegat, però sempre em feia por que se m'encasellés en una sèrie tant de maneres de fer com de temàtiques. És a dir, semblava que si ja havies fet 3 llibres situats en una espècie de comarca més o menys mítica i uniforme, i que aquell havia de ser el teu camp de treball des d'aleshores i per sempre, i la manera d'escriure també. I clar, això a mi em semblava una mica perillós, perquè era com trobar la maniera, com trobar una maniera, com trobar una cosa que ja saps que aquell és el teu espai i mai cal que, no cal que em moguis mai d'allà, però com que altres els ha funcionat, doncs ja t'està bé, no? Llavors va ser quan vaig començar a agafar contes, estructures de contes d'altres escriptors i veure com es podien actualitzar, però com un simple exercici d'estil, com una manera de dir, no repetiràs el que ja has escrit. Després això de no repetir-se és més fàcil dir-ho que fer-ho, però aquest és un altre tema. Com diu el Manel i com també ha dit la Carme, hi ha molts elements d'aquí que han tornat a sortir, que han sortit prèviament en llibres anteriors. I va començar així, és a dir, agafant contes o relats, articles també, que a mi m'havien agradat molt, i imitant l'estil, la manera de fer, és a dir, per exemple, agafant el perfum dels dies del Segarra i intentant imitar aquells temes, és a dir, ostres, jo no havia parlat mai de la Rambla, per mi és una realitat no ens pugui semblar totalment allunyada, perquè no he tingut una vivència de les Rambles, tot i haver-hi passat milions de vegades, doncs no les he viscudes. I per mi era un repte, llavors tinc textos que parlo de les Rambles, o tinc contes que estan reelaborats a partir de contes tradicionals. Alguns d'aquests contes tradicionals van anar per aquí. Són els contes que escriu l'últim autor, el Josip Verchenko. Són tot contes que podrien ser de la Fanasiet, no podrien ser de la Fanasiet per alguns finals i tot plegat, però que fixen la mirada si això amb autors del segle XIX, amb estructures de contes del segle XIX, amb gairebé relats mítics com són el dels bessons o el dels genets. I a partir d'aquí hi havia la voluntat també de refer alguns temes i veure si es podien apropar a la nostra realitat. Per exemple, hem parlat del nas. El nas és un conte que és meravellós i cada vegada que el rellegeixo se'm posa la pell de gallines. Però els que no l'hagin llegit parlen d'un funcionari d'una certa escala que un bon dia es mira al mirall i no té el nas. No té nas. Però clar, després surt del carrer i es troba el seu nas, que és un funcionari d'una escala superior. I com que ell se li adreça, diu, jo no vull parlar amb un funcionari d'escala inferior. Clar, en un conte tan senzill, a la vegada tan complicat com aquest, que a mi em tenia ressò d'ara, perdonin que em faci un excurs, però jo quan era petit, com que vaig néixer avui, hi havia poques coses que podíem veure en català. L'escola era tot en castellà i no hi havia llibres en català. Però una de les coses que jo me'n recordo d'haver vist de petit era, alguns també se'n recordaran, una cosa que feien a la DOS, que era, no, a la segona en aquell temps, que era el nas. I sortia un senyor que només tenia potes i tenia un nas molt gros. Això sembla que m'ho estic inventant. Algú se'n recorda d'això, sisplau? No m'ho ha sentit ningú mai. Ningú se'n recorda? Juro que això existeix. No, dic de debò, això existeix.
No, això existeix. I sortia un senyor que tenia un amic que era el nas, i era un nas que tenia també ulls poders i caminava. I a mi, temps després, quan tornes a llegir això, et ve aquella imatge. Llavors dius, això és màxim. Per què? Perquè t'està creant un relat, no només de la teva lectura de les coses, sinó de la teva vida. Perquè estic convençut que la persona que va fer aquell nas, aquell senyor que es disfressava de nas, doncs havia llegit el nas de Google. Estic convençut d'això. Llavors es tractava d'agafar i dir com això ens afecta avui i ara i aquí. Això també venia precedit. Clar, el meu pare era un comunista de la vella guàrdia. Això ara es pot dir, ara ja està molt desenganyat el pobre. Però en aquell moment, als 80, que jo vaig néixer al 72, als 80, que és l'època aquesta de la teva adolescència, clar, que has de fer contra el teu pare. Aleshores, jo només veia, a part de la literatura russa que corria per casa, també, clar, buscaves els contrapoders, no? I aleshores hi havia coses que creaven relat, que després les he tornades a recordar. Per exemple, a casa som pagesos i arribava una revista que es deia Campo y Mecánica. Ostres, no em vaig molt lluny, però és igual, tot té sentit. Arribava una revista que es deia Campo y Mecánica, i era la revista de la John Deere, dels tractors John Deere, no sé si coneixeu els tractors de color verd. És que s'ha explicat tot aquí, el nas, el John Deere... No, és broma, disculpin, això. Els tractors aquests, la maquinària agrícola, no? I aleshores t'arribava una revista que amb el temps tu has vist que era propaganda nord-americana. Clar, quina manera subtil tenien d'enviar-te propaganda els americans a casa. Una manera, i això arribava a tot el món. Com que la maquinària aquesta agrícola estava implantada a tot el món, feien una revista, ara ho has vist, no, això, que, a part de fer la propaganda típica dels tractors, de les embaladores, de les màquines de segar, i tot plegat dels motors, feia propaganda del sistema capitalista nord-americà. Aleshores hi havia acudits en contra dels russos. Jo me'n recordo d'un que es veuen dos pagesos d'aquells de Kansas o d'on sigui, amb la gorra i tot plegat, un li diu a l'altre, saps quina és la collita normal a Rússia? Diu, la collita normal a Rússia és la que és, és pitjor que l'any passat, però millor que l'any que ve. I clar, estava ple d'acudits d'aquests, i d'aquesta literatura que... Aleshores, tot això va conformar, a part d'una relació amb l'ambaixada que ja explico al pròleg i que és verídica, malgrat tota la resta sí que he inventat, doncs tot això configura un espai que amb el temps vas reconstruint. La Carme ha dit, això de Catim no ho sabíem bé, no sabíem Catim, però teníem el Gula. Clar, el Gula que em sembla que es publica a començaments dels 70, no sé quin any, disculpin, no tinc aquesta data, no sé quin any es publica en castellà, no? Però clar, a casa hi havia la Gula, hi havia l'arxiu de la Gula. Clar, això conforma un teatre d'operacions que també és una vivència personal, que també és una manera d'interpretar el teu lloc al món i la teva educació sentimental i ideològica, perquè l'educació ideològica també és una educació sentimental, és a dir, què és el que tu estimes i com tu et deceps de certes coses, el cas de tant i tant de gent que es va emmirallar amb una ideologia i que després tot això han estat més que notes a peu de pàgines menes a la totalitat. D'aquí surt això, és a dir, també d'un mirall i de veure com una cosa que ha passat en un país llunyà que pot dialogar molt amb el nostre acaba podent crear un relat que sigui també mitjancer entre dues realitats que semblen molt allunyades. Parlàvem de la dictadura, clar, aquí també hi havia una dictadura, les coses de les nacionalitats, jo això no ho sabia, però ho has posat tu a la teva ressenya. El concepte de nacionalitats que s'agafa a la Constitució d'aquí, això són les parts de la Constitució. Ja ronden per aquí.
No, doncs aquest concepte de nacionalitats acaba traslladant-se aquí, però més enllà d'això, doncs, absolutament totes les vivències que pugui tenir una persona en un país tan allunyat acaben sent universals, no? El que dèiem de la individualitat que acabes tenint, la gent d'allà estima d'una manera similar a aquí, el que passa que té un altre tret, una altra escenografia, té unes altres condicionants de vida, no? Però penso que no és molt diferent tot el que passa d'allà amb el que passa aquí. El llibre aquest va estar a punt de... O sigui, vas tenir la tentació i vas estar a punt de fer-ho, de publicar-lo, no tant sota el teu nom, sinó com un entorn, és a dir, de portar fins al final la ficció, la impostura que això és una antologia de contes russos i ell posar-s'hi com a antòleg, perquè en el llibre hi ha una traductora, ell fa un pròleg. Tot això hi és, però finalment el llibre ha sortit escrit o atribuït a la seva autoria i per tant es trenca aquesta ficció de l'escenografia, diguem-ne, de l'enunciació del relat i del llibre en general. Però vas estar a punt de no posar-ho i per tant de mantenir una mica la incògnita i que es vengués com una antologia de contes russos i una mica la gent veiés això. Això com va anar i com ho veies i per què és aquesta... Això, el dia que li vaig portar 2 llibres al director, li vaig portar aquest llibre i un altre que jo pensava que volia que se'l llegís perquè me'n donés l'opinió i efectivament vam coincidir que calia fer-lo, esperar i tal. I aquest va dir, ostres, això ho hem d'editar ja. Això li va agradar moltíssim al llibre i va dir, això ho editem ja, ara. I home, però jo això ho havia fet gairebé com... No com una broma, perquè hi ha bromes que són molt serioses, però sí com una ironia, sí com una ironia sobre moltes de les coses que a mi m'amoïnaven en aquell moment. Per què una antologia i per què anònima? Perquè em semblava que tenia sentit. En els darrers anys hi ha hagut moltes antologies, i aleshores hi ha hagut també com una mena de pugna cultural, per què hi ha aquest, per què no hi ha aquest, el que passa sempre que es fa una tria. I també un recorregut de pròlegs, de raons, de per què l'aspecte d'antologia, és a dir, per què un crític tria una cosa i té un discurs sobre allò, perquè jo considero que aquests contes poden passar per una cosa més o menys canònica d'un determinat moment, penso que no ens ha despertat la paraula canònica. Clar, a mi em venia molt de gust intentar fer també una paròdia sobre això. És una mena de cita sobre el fet de fer una antologia. Quins són els problemes? Em poso jo en el lloc de la persona que em llegeix i dic, què valoraria d'uns autors? I, per exemple, a un li atribueixes unes determinades característiques, a un altre unes altres. A un altre, doncs, potser una biografia més o menys paral·lela, però que és repetides, perquè si ens fixem, les biografies són gairebé repetides també. Aleshores, hi havia aquesta voluntat de dir, pot ser un artefacte que sigui vàlid en ell mateix? És a dir, podem fer una cosa que no necessàriament tingui una autoria? El que passa que després, i això penso que és molt raó, vaig fer una enquesta, és a dir, fins al darrer moment que vam haver d'editar la portada, explicaré una cosa, Carme, d'aquesta portada també. Fins al darrer moment que vam haver d'editar la portada, vam estar dubtant. I el que vaig fer va ser una enquesta entre els amics lectors i dir, el signo o no el signo? I tothom va dir que el signés. I l'editor també em va dir que el signés. Per què? Doncs perquè havia editat els contes irlandesos, em sembla que era i havia venut 200. No! I diu, no m'ho facis això, Francesc, diu, necessitem un nom que el defensi. Després ja vindrà tota la història, diu, perquè quan tu posis aquests autors, clar, fins i tot, ara li explicava,